Benvinguts al canal BAM 2000. En aquest segon tutorial veurem les parts que té Scratch per poder programar. Molt bé, estem en aquesta pàgina, que és la nostra pàgina d'entrada, jo estic aquí, i el que anirem serà a crear. Anem a la part de crear. Es carregarà el programa. Molt bé, i aquí ho tenim. El primer de tot que tindrem que fer és anar a aquesta bola del món on podem escollir l'idioma. Tenim la sort que algunes persones, com el Fran Sabater, doncs han traduït aquest programa al català. Així que podem fraccionar i ara tot el programa, com el tinc jo, el tenim posat en català. Una altra cosa important que a vegades ens oblidem és de posar el nom del nostre projecte. I direm projecte 1, per exemple, i usarem tot això. Aquí tenim la tecla per compartir i aquí veurem, va mostrar fotos si la voleu posar, i també podem desplegar un menú on veure el perfil, les coses que jo tinc, la configuració del meu compte i sobretot per finalitzar la sessió. Molt bé, aquesta és la part de dalt. A la segona línia tenim els codis, que són aquests, ara parlarem. Una altra pestanya on podem canviar el personatge aquest, podem canviar-li de vestit, podem posar-hi colors, posar parts, podem fer moltes coses. I una altra pestanya que tenim també és la del so. Aquí podem escollir un grapat de sons que també tenim per aquí guardats a l'Scratch. Doncs anem a la part del codi. Mireu, el codi és aquest d'aquí, va per colors i és molt fàcil de localitzar. Veieu, els tenim tots aquí. Cada color vol dir una cosa diferent i els podem veure aquí. El blau fluixet o fort són de moviment, aquest lila és d'aspecte, aquests són per fer so, esdeveniments, controls, sensors, operadors, variables i altres blocs que es podem inventar. Sempre que cliquem a sobre d'un color ens sortiran tots els codis que tenim d'aquest color. També podem pujar i baixar. Molt bé, aquesta part d'aquí és on anirem escrivint el nostre codi. Aquí tindrem els personatges que tenim, més aquí anirà sortint el fons o tots els personatges i els decorats i aniran fent les coses que nosaltres li diguem a aquest codi. A aquesta banda d'aquí a baix tenim el nom del personatge, la posició que ocupa, tant horitzontal amb la X, que és aquesta posició. Si us fixeu, va variant. Si us fixeu aquí, quan jo moc el personatge d'un costat a l'altre, va variant. I si el moc en vertical, també va variant. I així serem sempre dintre d'aquest quadrat on tenim el nostre personatge. Aquí per ocultar o per veure, aquí la mida per fer més gran el personatge, i aquí la direcció. Si cliquem a sobre, ens sortirà un rellotge i veureu, podrem canviar la posició del nostre personatge i també en la direcció en què es mourà. Donarà voltes, anirà sempre recte, no podrà donar voltes. Aquí a baix tenim el personatge, que anem a escollir. Per exemple, aquest personatge el podem fer eliminar si no el volem. Clicant aquí, desapareix, i aquí també. I on trobarem tots els personatges? Tots els personatges els trobarem aquí. I podem fer diferents coses. Baixar un personatge que tindrem nosaltres guardat al nostre ordinador. Agafar un que sigui sorpresa. O dibuixar un personatge que a nosaltres ens agradi, o anar a buscar el banc de personatges, fem un clic, i aquí tenim tots els personatges que ja ens dona Scratch, que ja venen predeterminats. Hi ha alguns personatges, per exemple aquest, que no es mou, o aquest que no es mou. Però hi ha altres personatges, per exemple aquest elefant, veieu, sí que té algun moviment. El fox, aquesta guineu, també. El frog, aquest no es mou, però aquest sí que tenim que fa un personatge. Bé, hi ha personatges, tornem enrere, que es poden moure i altres que no es poden moure. Això Scratch diu canviar els vestits. Alguns personatges tenen vestits i d'altres no. I al costat tenim les escenes, seria el fons, el que posaríem aquí de fons. Tenim les mateixes possibilitats. O pujar-nos un fons que tinguem a l'ordinador, fer un que surti per sorpresa, un que el dibuixem, o anar a buscar diferents fons.
podríem fer, aquí tenim tots els fons que hi ha també a Scratch. Tenim un grapat de fons. Molt bé, per exemple, podríem posar, doncs, no sé, usaríem aquest i buscaríem un personatge. Per exemple, aquesta ballarina. Molt bé, aquí la tenim, la podem moure i podríem fer-la gran. Podríem, per exemple, a 300. Aquí la tenim, molt gran, la baixarem una miqueta perquè no ocupi tot. Molt bé, un cop tenim això, el que faríem seria desar la nostra feina. Molt bé, guardat el projecte. Tenim el projecte 1, desar. I on estaria? Doncs podríem fer anar al nostre perfil, les meves coses. Es carregarà i aquí la tenim. Com està fet? Doncs podríem dir clic, que es carregui i aquí la tindríem. Molt bé, doncs això són les parts més importants que tenim al nostre Scratch. Doncs fins aquí aquest tutorial, ens tornem a veure aviat. Fins ara!